On has estat? Al Servei d'Alta Computació de la Universitat de Cambridge. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Conèixer el model de gestió de serveis d'alta computació d'una altra institució. Com vas preparar la teva estada? Bàsicament per internet vaig buscar les universitats candidates. Un cop vaig tenir clar on volia anar, vaig utilitzar contactes interns per trobar un contacte en aquesta universitat i després amb el contacte vam preparar una agenda de visita. Quines activitats de l'estada destacaries? A part de la mateixa estada, potser la visita a l'IBI, a l'Institut de Bioinformàtica Europeu, que hi ha al costat de Cambridge, que té un material espectacular. Què és el que més t'ha sorprès? A nivell organitzatiu, potser el que més m'ha sorprès és que hi ha grups de recerca a dins d'un servei. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Portar molt ben preparada l'agenda. Portar material propi per poder contrastar models i mantenir els vincles per a futures consultes.